Hola, sóc en Jaume Pla. Hi, I'm Jaume Pla. Estem a la cuina del meu restaurant. This is the kitchen of my restaurant. La cuina del restaurant Pla de Barcelona. Which is in Barcelona. Molts de vosaltres poder no coneixeu, però altres many segurament sí. Know it. El restaurant Pla el vaig muntar ja fa 14 anys. 14 anys que vaig muntar el restaurant. Per què el barri gòtic? Perquè és un barri que m'agrada molt. És un barri que sembla un poble. Si us fixeu, quan passegeu per ell, us fixeu amb els carrerons estrets, els edificis macos, la catedral, les esglésies, les places... Si us fixeu en totes aquestes coses, descobrireu que és un poble molt gran envoltat d'una ciutat moderna i molt posada al dia, que és Barcelona. Les Rambles, el Port, el Passeig de Gràcia, Plaça Catalunya, tot això ho tenim aquí al costat del nostre Pla. El restaurant Pla és a on només a les nits vosaltres podeu venir a sopar. Per què vaig decidir obrir a la nit només? Les nits al barri gòtic són màgiques. Les nits al barri gòtic et permeten entrar a dins el que era el cor de la ciutat sense que et destorbin el soroll dels vehicles, sense que et destorbi la vida diària de la gent que passeja per aquí anant a treballar. A la nit al barri gòtic sembla que dormi, però no dorm mai. I això ho podreu veure quan vingueu a sopar al Pla. El Pla és un restaurant molt agradable, molt càlid, amb un ambient molt acollidor, amb una persona com aquesta, jo, i un equip de cuina, trobareu una cuina mediterrània posada al dia que us agradarà molt. Us cantarem plats a la taula, us canviarem la carta sovint, fem suggerències fora de carta també, toquem els productes amb el seu punt de cocció ideal, les verdures són les més fresques que trobem i el marisquito sempre viu. Llavors, per què vaig muntar un restaurant? Perquè, bueno, vaig estudiar moltes coses a la vida i finalment un dels plaers que vaig descobrir que a tots ens agrada gaudir és de la cullera, la forquilla i després una bona sobretaula, acompanyat amb uns bons vins. Podem presumir de vins a Espanya, però presumim molt últimament de vins a Catalunya també. Tenim vins negres, tenim vins blancs, el cava, que és una fermentació de vi blanc, una segona fermentació de vi blanc, i bueno, tot això ens permet doncs, gaudir d'un bon sopar. Quin ambient podreu respirar al Pla quan vingueu a sopar? Un ambient desenfadat, professional, tocat pel bon gust, on us podreu relaxar tranquil·lament, gaudint dels plats que hagueu triat. Que vagi de gust. Benvinguts al Pla. Us anem a preparar algun dels nostres plats. Ara mateix hem triat un plat que tenim fora de carta, que oferim com a producte de temporada i com a entrant, una sopeta lleugera de verdures amb una mica de calamar i unes espècies, algo per donar una mica de vida al plat. Us ensenyo els ingredients. Abans que res, anem a veure quins ingredients. Ingredients de temporada, ingredients mediterranis, coses que nosaltres podem trobar fàcilment. Això és la coliflor, una coliflor ben maca, un celery, apinavi, apinap, que diem nosaltres aquí en català. Amb això farem la crema i afegirem, per reforçar, una mica de calamar tallat a tires, una salsa que hem fet amb la tinta, i una mica de pera, que després d'elaborada ens quedarà així. Finalment, per donar-li una mica de vida al plat, els matices, que diem els matisos, ratlladura de llima, sal i pebre, i una mica de fonoll, per trobar aquells gustos als quals estem habituats i que puguem reconèixer coses familiars dins del nostre paladar i ens ajudin a disfrutar amb el plat. Com elaborem aquest plat? Primer hem de fer una sopa amb les verdures. Netegem, tallem, trossegem les verdures, les posem a coure amb aigua. Una cocció, normalment fem coccions curtes, no massa llargues, aprofitem que el sabor quedi bastant agafat a l'aliment.
coem el temps que creiem necessari. We cook it as long as it takes. I triturem amb el seu propi caldo, la seva aigua de cocció. No afegim làctics. We don't add any dairy producte de sortida i prou. Reservem aquesta preparació. We'll put that to one side. El calamar. Agafem un calamar, el netegem, separem la tinta i la reservem. Tallem el calamar a làmines petites, ben finetes. El reservem també. La tinta. Fem un sofregit. La tinta és una salseta. De la tinta en farem una salsa. Ceba, tomàquet i pebrot verd, tallat petit, posat a la cassola i a poc a poc anar putxant. Nosaltres diem putxar una verdura, coure-la a foc lent molta estona, que es desfaci, que es desfaci, que es desfaci. Si cal afegir una mica d'aigua de tant en tant, si s'asseca, és igual, però que es vagi desfent. La reservem també, posem la tinta i ho triturem tot junt. Colem, que no quedin engrunes, que no quedin coses gruixudes. Ho colem, d'acord? I ho reservem. Ja tenim la sopa per un costat. Tenim el calamar i tenim la salseta de tinta. Què ens falta? Algo diferent. Nosaltres en aquest moment hem pensat una mica de pera. Una mica de pera, una fruita ficada a dintre. Uns trossets de fruita només ficats a dintre. Una pera, punt de maduració, que no sigui ni molt madura ni molt verda, un punt mitjà de maduració. Pelem, tallem a daus, una mica d'àpid, liquat, el suc de l'àpid. Muntem tot junt, amb una bossa de plàstic d'envasat al buit, la fruita i el suc. Envasem el buit i ho reservem unes hores a la nevera. Què aconseguim amb això? Aconseguim osmotitzar la poma amb un suc d'àpid. Bogeria, però això es fa. Osmotitzar la poma amb un suc d'àpid. Això vol dir que traiem l'aire de la poma amb l'ajuda de la tècnica, de la màquina, i com que té un líquid al costat, es fica dintre la poma. Quan agafem un tros de poma d'aquest, poma i àpid, uau! Ho tenim això, ho ficarem a la sopa també. Vinga, què més ens falta? Anem a passar al muntatge del plat. Sopa per un costat, amb una gerra petita. La deixem. Un plat a temperatura tèbia. Nosaltres ens fixem molt de tenir la vaixella adaptada al plat. Un gazpacho fred ha de sortir amb un plat fred. No pots treure un gazpacho fred amb un plat recient rentat a la màquina perquè està calent. Nosaltres volem que aquest menjar surti fred. Si volem que un menjar surti calent, necessitem un plat calent de base. Escalfem el plat. Muntem les cintes de calamar. Agafem cintes de calamar amb una paella, foc molt fort, una mica d'oli, 4 voltes i apartem. Muntem això al centre del plat. Després us ho ensenyarem. Afegim la tinta de calamar, la salsa que hem fet de tinta de calamar, en fem unes tiretes, unes línies de tinta de calamar, uns daus de pera emplatats al costadet també, i finalment una fulleta de fonoll. En el calamar, abans de servir-lo a taula, agafem la llima i la ratllem amb uns ratlladors que tenim ara, petitons, uns ratlladors que ens donen un aroma molt bo, uns ratlladors que ens aprofiten el producte molt, perquè ens l'obren, ratllen molt petit, ens l'obren i el que aconseguim és molt aroma. Ja ho veureu després. Agafem la gerra i el plat, el portem a taula, deixem el plat davant del client, se'l mira i mentre està intentant esbrinar què hi ha allà, on està la sopa, per amb l'altra mà li afegim la sopa al plat i es munta el plat, amb la qual cosa ell no té res més que fer que salivar i menjar. Aquesta és la nostra primera recepta. Que vagi de gust.